Pues la veritat és que Meliana és un poble referent en tota la comarca, perquè sempre han sigut molt innovadors, i el fet de que Fimel fa 17 anys té moltíssima importància pel fet de que tot el comerç local no només és una fira de comerç, sinó també agrícola. La veritat és que en un poble de l'Horta Nord, on la terra és tan important, que siguen capaços d'estar durant 17 anys, malgrat la crisi, que a molts comerços els ha obligat a tancar, han aguantat l'Associació de Comerciants, el Consell Agrari, conjuntament amb la Corporació Municipal, i han sigut capaços de dur endavant 17 edicions de la... Avui en dia sí que es fan moltíssimes fires de comerç i moltíssimes fires agrícoles a la resta dels pobles de l'Horta, però Meliana jo crec que va ser un dels primers, no el primer, un dels primers. Varen ser valents, varen ser atrevits, una associació de comerciants molt emprenedora que va decidir junt al Consell Agrari fer esta fira conjunta de comerç i d'agricultura, i la veritat és que jo crec que mirant l'èxit que han tingut a Meliana, molts altres pobles han decidit tirar endavant i ficar en marxa fires que a lo millor no poden ser com la de Meliana, perquè Meliana és un gran poble, però sí que poden anar un poquet ahí agafant exemple d'este poble. En esta 17a edició és un any més la mostra de la potència i la vitalitat del comerç del poble, de com la societat civil s'implica per a fer una fira, un event, per a que puguen gaudir-lo tots els veïns del poble i de la comarca. Sí, la veritat és que és la que fa 17, l'edició que fa 17, i és la fira pionera de la comarca. La veritat és que tots els anys anem innovant, buscant alguna novetat per a fer-la atractiva, i enguany la novetat és que incorporem la primera fira de la Xufa de València conjuntament amb la denominació d'origen, el Consell Regulador. Per tant, aquest és un dels reptes d'enguany. En aquests anys hem anat afegint coses, modificant per a que la fira agarre volum, i la veritat és que estem molt satisfets de com va evolucionant el projecte.